Sabem ser feliç en l'adversitat. Aquesta és la consigna de l'espectacle De la Miss a la meitat, que narra en primera persona la història d'Adolfo Álvarez, el primer transformista cec del paral·lel. Nascut a Caracas a finals dels 60, va lluitar contra la misèria i l'homofòbia i va fundar a Barcelona la companyia Chicos Mambo. El 1997 li van diagnosticar una retinitis vírica que el va deixar pràcticament sec. Això l'ha obligat a replantejar la seva vida des de la diferència, però no ha abandonat els escenaris. Al costat de Judit Saula i J. Cortés, amb una dramatúrgia escrita amb el director Emili Corral, Adolfo Álvarez ens convida a un espectacle entre el teatre documental i el cabaret. Una nova oportunitat de descobrir el projecte de la companyia Diversitat Teatral, que parteix del desig de dissoldre la barrera mental de la diversitat i vèncer els prejudicis amb la màgia de l'escena.